L'única distracció que ens queda encara és veure passar els trens. Fa 5 anys paraven a Gulen els expressos d'importància. D'importància mundial. Ara no s'aturen ni els correus. Arruïnats. Què voleu, inspector Glús? Ja ho sabeu, la meva tasca és difícil. Digueu-me si no, com s'embarca tota una ciutat? Us puc demanar una explicació? Clara! La Sagràcia! L'il·lusió no està preparat ni el grup juvenil! Ni els xiquets, ni el bomber! Ni el Sagrizau, ni el Sagrizau! La Clareto Baixa! Estic esperant la seva explicació, madame. Cançó d'asa, vull visitar la ciutat. Magnífica execució, sobretot aquest jove de rinxos rissats rossos. Es presenta el sergent de policia Hanke, distingida senyora. Estic a la vostra disposició. Moltes gràcies, de moment no necessito detenir a ningú. Donant a la mà. Una mena d'humor tan estrany que hasta los estrangers. Som arbres, pins i roures. Som avets, fosc verdós. Molts de plantes eures. Troncs i esbarzers. Núvols flotants, crits d'ocell. Autèntica selva verge alemanya. Bolets, daines tremoloses. Remors del bosc, somnis vells. El bosc de Conrad Vall. Només per vostè, els nostres, els inigualables, els nostres ginestes! Declarar-vos que vull donar-vos o fer donació de 1.000 milions. 500 milions per a Gulen i 500 milions repartits entre totes les famílies. La meva careta! La meva gateta salvatge! 1.000 milions! De ballar i de cantar! La meva gateta salvatge! Amb una condició. Donaré 1.000 milions a canvi de poder comprar-vos la justícia. Però... La senyora Saganàcia ofereix milions i a canvi vol justícia. En altres mots, la senyora Saganàcia n'ofereix 1.000 milions si vosaltres repareu una injustícia que li va ser feta a Gulen. Senyor Hill, per favor. Què voleu de mi? Apropeu-vos. Està bé, està bé, està bé. Succeí l'any 1910. Bon dia! Farà calor avui! El bon temps continua! Quina clientela que tinc aquest matí! Mai no venia ningú, i des de fa un dia es venen sense parar. Tots estem amb vos, amb el nostre Hill, ferms com una roca insubornable. Ja veieu com sou estimat.
Tota la ciutat us acompanya. Tota la ciutat. Jo no us he citat pas. Pregunta segona. A la senyora de darrere al taulell. S'ha dit que vos heu estat preferida a Clara Sacanàcia. Qui ho diu? Els dos tiets, petits gràcies, i sents de la senyora Clara Sacanàcia. I què expliquen els tiets? Tot! Ha passat massa! Senyor mestre! Em desil·lusiones, filleta. Caldria que fossis tu qui parlés. I ho ha de fer el teu vell mestre en veu de tro! Prou, em vols fer perdre els clients! Protesto enèrgicament. Es preparen coses horroroses a Gulen. Com una dama, eh? Una mica carta. Tília, però quin vestit més bonic que porta. Ei, una mica atrevit i tot, no trobes? Potser sí, pare. Hauries de veure els meus vestits de nit. Som altra vegada faig, pins i roures. Esporuguida d'Anna, cucut i picassopes. Ambient prehistòric, sovint poetitzat pels clàxons dels autos ara molestant. Atura-t'hi. Què vols, ara? Dono la benvinguda a l'Assemblea de Gulen. Obro la sessió. Tema únic. Tinc l'honor de poder donar a conèixer que la senyora Sacaràcia en regala 1.000 milions. 500 per a la ciutat i 500 més a repartir entre els habitants. Meravellós, estic convenut. És una donació que converteix a tots els habitants de la petita ciutat en gent benestant. Passo la paraula al senyor mestre. Senyor mestre, té la paraula. Fora aplaudiments. Gullonenc,